Mam vespre. Benvinguts a de nou solstici d'estiu, de joves poetes de la Mediterrània. Enguany en tenim 5 aquí, també tenim il·lustradores. De mateix amb una Georgina, ja tenim una Júlia i una Natàlia. I tenim 5 poetes que venen d'una geografia diversa, d'Espai Valencià, de Penyeres, de Catalunya d'Espinelves, de Mallorca som de Bunyola i de Pollença i de Menorca de Ciutadella. I bé, és una continuació d'un projecte que té 26 anys, va començar en 1997, amb Antoni Gost, i res, jo a més era per donar la benvinguda i les gràcies, i Antoni va fer la primera presentació, i acabarem amb en Glòria Julià i en Víctor Leiva, amb un poc de vers endins, i ja estarà. Eh? Jo crec que no hem de presentar res. Crec que els poetes i els paletes, com Joan Brossa, són universals. I, bé, jo us vull dir dues coses. Després de 40.000 anys abans de Cristo, que havíem fet poesia quàntica, que hi ha aquell jove, aquell altre, aquell poeta que no sap escriure, i jo que mai he escrit. Vull dir que gràcies per ser en el solstici d'estiu. El solstici d'estiu és una opció, una devoció envers a la veu de joves poetes. En Damià Pons, que me va expulsar. En Tavó Sastre me va posar un morral a una presentació de Lluís Maiques. Bé, la poesia és el que tothom sent i n'hi ha pocs que ho saben expressar. I a més, quan ho expressen, donen més coses que el que nosaltres vam pensar. Jo no he sabut escriure mai, però m'agrada fer desbarats. I els poetes d'enguany, del solstici d'estiu, d'aquest llibre, que a més ho complementen els poetes de poesia visual, el millor impossible. A davant jo tenc en Vicenç Ochoa, que és un irreductible. Bé, avui dic tonteries una darrere l'altra. Som com en Tafó Sastre. Si la poesia és qualque cosa, sap què és? El que nosaltres, quan tancam el llum i tombam el cap en el coixí, sentim. I només vull dir una cosa, en aquest espai, gràcies a en Antoni Quimari Alomà, el meu amic, paleta i músic, gràcies a ell, avui per estar aquí. La 9a edició del Cristall Poètic. És que ahir érem el cristall poètic, avui som en el solstici i demà serem en el bau de Telapi. Bé, i després d'en Miquel i na Maria, que són dos, Neri Clapton i en Ginger Brecker. La poesia, com va dir un, és una arma carregada de futur. La poesia set un any xarxer de futur. I en Gabriel Salaia va dir, diu, no, la poesia és una arma descarregada de futur. La poesia és l'amor i la pau, és amor i compartir. Gràcies, i els protagonistes són els poetes i els poetes. Bé, ara en guany, fa 2 anys que ens han canviat el concepte. Tothom és poeta. Bé. Gràcies a Déu. Si Déu existeix, és el seu problema. Sí.
třeba. M'han dit que m'ho presenti. Ja va dir un poc el nom de les obres i tot això. La veritat diré dos títols, les dues primeres obres. Recitaré Sant Josep, número 7, que és un carreró de per Ciutadella, allà tirant cap al convent de Santa Clara, i les barques. La resta posa-li el títol que vulgueu. Presentació, son Andreu, i la poesia xerra més bé que jo de jo mateix. Sant Josep, nombre 7. Amb la sensació dels 3 metres, que són quilòmetres, eren massa curts per geografies aritmètriques. A la rodona, com Eva a la poma i Adam a la vergonya. I la correguda marca el bioritme i l'estigma de bellesa i el romanticisme, remput amb poc carisma a un portal d'algú, ausent, però algú, per a qui en aquell moment no eren nosaltres. Un ull incert, l'altre decidit, obligat a fer el que el cos demana. El primer contacte precipitat, i el segon també, i les ulleres al terra. La por, la gravetat altera el temps i la posició, i acabam asseguts a la vorera. I es riu i es mira, però quan es mira no riu. Les mandíbules unides, vastes crítiques i experimentalment sensibles. Va ser cosa de 2 dies, no hàbils, hores, complementades pel camí a cegues, del quin era parcial o li era igual qui era. Les dues iguals, una era la meva, una jugada, darrere, un enrot llarg, que davant la persona tercera, determinant les que ha quemat. Però aquest final tan sobtat, sense la promesa batallada del dia de descans, omplia la vigília i cremava la vesprada, que es va quedar en promesa, que es va quedar en paraula. Qui recitaré ara les barques, xerra d'un mural que hi ha a la placeta d'Artruig, un carreró que es diu Sant Joan, el carrer de Sant Joan, que és allà on els mariners antigament pintaven a la paret amb els seus guinevets abans de sortir, quan anaven a fer el cafè. Qui no escolta les veus de dècades, gravats inexplicables, n'eren reixes concretes, un carreró estret, pobre de llum desperta, la bellesa del seu cor, s'embruta de mals vespres. Es parlar de les antigues fues, resoltes de matinada, abans d'anar a tirar les xarxes, abans d'anar a recollir les nanses. La perfecció n'era exacta, fins que n'era imatge de propi ull. No he vist mai record tan pur, no he vist mai tan vil batalla. De l'ofici n'era presa, la vorera mal il·luminada, que quan el sol no vol dormir, d'argot s'omplia la morada. I ara que la veig, brut i desgastada, s'omple mon cor de llàgrimes, sense trepitjada d'estens com passa. Abans n'eren fregates, ara només fregades. En sa destrucció se m'esquerda de tota l'ànima. Estimada bé, amiga meua, tant de temps per retrobar-te. Tu que em parlaves, quan ni tan sols jo parlava. De petit, a sa riera, somiava amb els teus vaixells i ses històries de mon pare, agafant-me d'escanell, de pirates, soldats, capitans i mariners. Ara els bons records caben tots dins un paper. Com antic vaixell s'enfonsa en sa tempesta, només quedarà record, bé amiga meua, d'un fiat petit que plora damunt d'aquest poema, però que en un solstici te farà viure per sempre. Aquests poemes, trieu el títol vosaltres. El vent, amb el contacte, deixa la pell freda, i el cap, i els ulls, i les parpelles,
ni les ungles arrapen ni esclaven les estelles. Ni se sent, ni s'escolta, ni el terra ni el sostre. Ja, la calç no és blanca, ni la cendra grisa, ni el negre és negre, ni el cel i les pupil·les. Ja no s'il·lumina el carrer, ni es fa en casa blanca la missa. Ja no es guaita l'abisme, ja no acaba el darrer. No dures el missatger, ja no canta la cardina. Són estrets els carrers, però no visita la Irina. Ni s'endú les llavors, de flors, que el sol germinen. Ja no creixen els rosers, només ni surten espines. Ni l'herba ja creix verda, ni cap dia es fa de nit. Quan surt a cantar el griu, com se'n va la son del nen. Si els ulls es tanquen per por de no tornar-se a obrir, ja ni es beneix a la taula, ja no es dona de menjar al fi. Es pedra la can de fil, ja només queda sal. Ja no hi ha blau i el peix, el sol ha secat la mà. Ja ni les barques neden, ja no viu el narval. Els pols no duen gel, ja només en queda sal. Ja ni el foc crema, ni el fum va cap a dalt. Ni es crida la veu, ja no es fia de l'aval. No s'interpreta la pena i no flueix el cabal. Els ulls ja només piquen, si només en queda sal. Si me permeteu, aquesta no està dins el llibre, però troc convenient que vengui després d'aquesta, perquè hi ha coses que un cerca dir, però hi ha moments i moments. El color que m'omple el cos d'ànima, fugaç per primaveres, pinta garrovers, ullastres i figueres. El color de buja, oh ànima vema, estimada vella amiga, mai més diré fins sempre. Seguim amb els que tocaven. Fins que el gall no es mengi, seguirem cantant cançons de matinada. Fins que el traïdor no mori, seguirem morint nosaltres. Fins que no s'ha caminat, no hi ha punt de retorn. Fins que no es desperta el pastor, no pasturarà el ramat. Fins que el rellotge no calla, seguim creient que passa el temps. Fins que no es fa l'accent, no es coneix la barriada. Fins que no gira el full, segueix callada l'altra cara. Fins que no s'apaga la pantalla, seguint sense clocar els ulls. Fins que la música sigui callada, llavors serà mort el gall. Fins que pugui veure la mar, la música serà cantada. I per acabar. Camps de causa casual i cavallers escena de cavalls, cremant cases conscientment, quedant cadàvers en cunetes. Dites desheredades per daus perduts, donats per dades del desconegut, decidits a tensar dalt d'algú d'autor de 10 dits a la dida. Espases estranyes acampades a estancs, esparregueres a escletxes enteses, per endinsar-se en enterraments d'éssers amb esferes extravagants. Indicacions indianàries indicatives d'injustícies irrellevants, irracionals, inicialment iniciades per indecents, ineficaços incidents, indultats per ser índics. Familiars de l'A, alats, alimentant els al·licients a lectures falaces, falses alçades i alertes als altres atletes aliens al logaritme. Llum de la lluna, que lluint dins l'ull del llunàtic, llepa les pipelles d'ell, el vell llop llost no lliure. Macarres marcant mercats, mereixedors de mars monumentals, i mare i ma mare, mamades i amades, amadomades, armes mortes. Notes no donades, entonades neutrament, notant acromàgia notable, nervis ponderats, només neurones fines, anomenades ningú. Onades homònimes orfes d'ombres, homologar un homogeni Odissea, homenatjades amb horrors ofenses, òptimes d'ometre l'hostil horitzó. Plorar per no parar de pensar en pura putrefacció preparada, persona pensativa punyetera que empunya el puny del company. Roses rosses que rasen rostres, rascats, per retrats rancorosos, ronquen troncs rondinaires en raó, rondres cremant com Roma. Sincericidis, sense saber si són sincers o sincerament cínics, sendets sencers de cendra, de servent cívic, del servent cívic sempre. L'alt taló que tapa el tapat, que tal vegada estalp, i l'estaca ataca la taula tosca, tapada de tatar tota.
xalades de xacals, aixafant la xabola, xafagada, xafardera, xafugosa, xacroses, xutant xacons, produint xacs de xacota en xabecs, cap a xauxa. Moltes gràcies. Bona vesprada. Jo sóc l'Alba. Vinc del coret de la Serra Mariola, de Banyeres, un poblet de l'interior d'Alacant. I bé, com fica la meva biografia, per exemple, o sigui, el llibre El solstici, no sé escollir, però no sé escollir res. Ni gol preferit, ni la meva cançó preferida, ni mar, ni muntanya. Aleshores, els acabo de seleccionar fa res, un minut. I bogits. Llençols. Quantes coses han passat en aquesta mar. Mar de blanca espuma entre les meues cames, acoronades pel sol, per les puntes dels teus dits, pels teus llavis, ulls, suaus, dolços i blaus. Onades que em recorren de cap a peus, de peus a cap, que em fan aborronar-me. Tinc ganes d'amagar-me vaixells, però que vingues tu darrere, amb mi, que ens porten les corrents, els sospirs, els gemecs. I és molt típic dir que vull enfonsar-me en el teu pit, perquè eres aigua, aigua per a la meua terra, que té soterrada una llavor que el vent va fortar fa temps, que comença a brotar des de dins. I què vols que et diga quan em preguntes que en què pense? Si sols vull que s'aturi el rellotge, que no passen les hores, tampoc els minuts ni els segons, si sols pense en quan arribarà el tsunami que s'emporti tota aquesta calma. Pentada, com un llençol a un filet que va de finestra a finestra, que es mou pel vent, pensant que tot això un dia podria ser una bona història, que seria l'única vida possible per a mi, per a tu, per a nosaltres. Però passen tantes coses en aquesta mar que ja no sé si tot ho he somiat. Després m'agradaria continuar amb un poema que li vaig escriure a la meva iaia. La meva iaia Mila, molt amant del teatre i la poesia. Eloísa, tu que estàs debajo d'un almendro, dile que mis torres de león valen más que su granada, que en silencio vuelva su espada y me guarde en sus redes de plata. Que vais del tiler i la figuera, encara ens queden moltes vesprades de sobretaula. Que vull aprendre'm el despojo i tota l'embaixada, que seguiré preguntant-te quants grams calen per fer el bescuit dels aniversaris, on guardes les corbates del iaio, quan és l'època de les figues i les bacores, i qui són els que festegen a la barana del carrer Nou. Espera, abans que la teua memòria encogisca, et capi a les mans, mereixes l'eternitat. Havíem decidit creure que ens volíem conèixer a poc, però els nostres cossos es buscaven mútuament. Així vam aconseguir una intimitat que semblava eclipsar-ho tot. Amb el sol de cara, escolta com combinarien les meues lletres amb les carícies dels teus dits a les cordes de la guitarra, dins de mi. I és que ara tantes cançons parlen de nosaltres que se'n fa llarga l'espera entre sostre i parets. Ja no som tristos tots els dies. Ja no puc decidir. S'ha acabat la poesia, ha marxat la inspiració, ha marxat la il·lusió. Perduda, intente trobar la inspiració en altres. I vull, necessite, solucionar-ho d'una manera ràpida, efectiva. Però no puc. He d'escoltar-me, he de llegir, rellegir-me. Esperar que un dia arribi com si res, la poesia. Cura, repara i suma la poesia. Un espill, la poesia. Escollir les millors paraules i posar-les en el seu ordre. La poesia. La invitació a fer una pausa. La poesia. Una mirada des d'altre punt de vista. La poesia. La rebel·lió. La poesia. La unió de dos paraules que ningú suposava que podrien juntar-se.
la poesia. Tot allò que s'escapa, la poesia. L'expressió de la bellesa en paraules entretelades, la poesia. La paraula essencial, la poesia. L'ànima del món, la poesia. Vosaltres, la poesia. I ja per acabar, qui bé em coneix sap que m'agrada un poc cagar-me en tot i queixar-me moltíssim. O sea, passa el 99% dels meus dies queixant-me. I així vinc. Aquest poema es diu Entre línies. He vist a les millors ments de les dones caure en l'autocensura, per no perdre's entre el tot i el no res. Som l'aire que s'escapa entre els barrots, de les gàbies i presons, les que es declaren la guerra contra elles mateixes, les que lluiten contra totes les adversitats, les que intenten mostrar la realitat, intentant no fugir d'ella, amagades entre línies. Ens classifiquen en la llista negra per mostrar el que ens agrada, que no es suposa, per mostrar el que no ens agrada, el que ens disgusta, que molesta, que ens moleste. Aprenem a llegir entre línies la poesia, l'idioma per evadir la censura. I a vegades sent que no cante jo, que tapen flors les desgràcies del món, que només escric poemes d'amor, que no sé estimar, que no em permet estar trista quan ho estic, que no sóc sincera a mi mateixa ni amb vosaltres. Que no proteste prou, que proteste massa, que em queixe massa, que em perd mentrestant amb tant engany i manipulació. I m'agradaria parlar, m'agradaria explicar-vos què em fot. Em fot que se'm critiqui pel que escric, que em diguen que m'òbriga, que expulsa tot el roí que porte dins, que després em llitguen i em diguen que són obsè, que sempre hi ha límits, que em diguen que no siga tan pessimista, que no siga tan exagerada, que la realitat no és així, que menja més, que estic en els ossos, que menja menys, que mira com estic posant-me, que els meus mugrons molesten, que quin fàstic em depile, que m'arregli un poquet com si estiguera trencada, que vestisca més femenina, que sóc una viciosa, com van agradar-me també les dones. Que per què pose el cognom de ma mare per davant, que la família és la família, que diguen que no hi ha corrupció, que cobra i està ahí perquè és el seu treball, no per ser fill de qui és, que no parle en la meua llengua, que no t'entiendo, que no tinc per què queixar-me, que els joves són com de cristall, que el masclisme, racisme i feixisme no existeixen, que si seguís que així vaig a quedar-me sola, que si seguís que així, qui va a estimar-me? Que ell és així, que realment m'estima, que això no és normal, que això sí, que això no està bé, que això sí, que així és la vida, que em calle. I mentrestant, aprenc a llegir entre línies. Moltes gràcies. Hola, sí, sí, se puede. Bueno, jo sóc en Mateu, som de Bunyola, llegirem el mòbil perquè no sé llegir el llibre. I, bueno, és un poc llarg per no avorrir-vos i és un poc poncarra, que ningú s'assusti. Així que, bueno. Bueno, la vaig liar, vaig fer de beneit, vaig enviar els textos malament i en el llibre, pues, falta la meitat de lo que vaig enviar. Però, bueno, cosites. Bueno, ben que llegis tercer, és qui surt complet en el llibre. Si qualcú vol seguir, la pàgina 78. Bueno, concentració, concentració. Tots els homes forts, aparteu-vos, deixeu pas. Step aside, step aside. Aparteu-vos, deixeu pas, que he vingut a sanar. Heus aquí el que invoca la màgia, qui planta cara a la mort i al marbre. Aparteu-vos, deixeu pas. Amagueu-vos, si escau. Tanqueu portes i persianes. La meva ombra ja envolta el campanar. No em mireu. No sabeu què veure. No pareu l'orella. No sabeu què dic. No respireu. No respireu que us sento. No us moveu. No us moveu que us veig. No tingueu por. No tingueu pas perquè l'ensumo. Porteu-me a la drecera. A la mort de qui us ensenya. Al complir la vostra pena. A servir el que us enyora. Senyora, digue'm si pot ser que vegi el món d'altra manera. Porteu-me la cervesa, el vi, el cartó i l'herba, el tenir una pau en calma, el saber comptar enrere, el que em faci ser vosaltres, el que em tregui de l'espera, el que em faci ser feliç, ignorant com el que nega. Mireu-me els ulls si teniu por, i a través d'ells si encara no. No em parleu del pànic, no em parleu del fred,
No et llepis les ferides, Mixet. Almenys no ho facis si jo et veig. Deixa que brolli. Escolta la sang. Senta el dolor i tot el que t'ha de comptar. Marxeu, presumits. Marxeu, artistes. Marxeu, bohemis, i tots els que canteu a la lluna. Aferrats a l'esperança. Aferrats a la sort. A les llàgrimes de les dones. El que us farien prendre el vol. He vingut de dol a plorar la meva mort, a que em surti el cor i a empassar-me'l de cop, a oferir un camí o al morir a qui ho desitgi. Vinc a aixecar l'estora als vells, sota la que anaven morint. Perquè jo ja sé el que no he après, ja conec el que buscava. Ja sé on és la vida i sé on serà el demà. No tinc sort, no tinc paraules, no tinc anys per madurar. No porto cures, no porto receptes, porto el mal per qui el vulgui entendre. Covards, infeliços, dolguts i estancats, dels que es busquen la cua o que ensumen la dels altres. Apreneu, va, esclaus del bé i del mal, moralistes enterrats. Apreneu, busqueu-vos entre les entranyes, entre la mort de qui estimeu, entre el que més odia de vosaltres i entre el no trobar remei. El seu als ulls i dieu-me, quin Déu us salva ara, quin sant, quin karma, què va ser el que et van contar, quina llei repararà, quina regla d'equilibri. Sieu sincers ara, amb vosaltres només. I ara què? Direu. Esclar que ho direu. Ja veurem qui té valor de veure-ho, de trobar-se sols vers la vida i descoberts davant la mort. Jo ja ric des del banc, del que tan sols ensobiava. Enllaço les ombres i les lligo a plena llum. Veig el present i com es desfà el temps. Un, dos, tres i foc, flames, l'infern desenfrenat. Ara començo, ara veureu. Bèsties, monstres i animals, dimonis, bruixes i éssers del mal. Em dirigeixo a vosaltres i sé que m'escoltareu. Ha arribat la purga, s'ha desenterrat l'odi. Ha crescut tant la ira que ja té nom propi. Infants i tormentes, és el dia de la venjança. Porteu les flames lluny fins que el cel torni negre, que s'hi encendre les ciutats, ulls, cames, ossos i caps, que omplin esglésies, escoles i jutjats. Seran llavors les bruixes les mestres, els dimonis els jutges, les bèsties els pares, i serà l'amor la primera dansa. Ja no repararem adults trencats, farem força els nens perquè es puguin fer caure. Un nou món on només el cos ens dirà el que fer. Ordre natural, caos en harmonia. No és l'enrabiat qui està confós, no és l'orgull una defensa, no és l'odi una sentència, i no és la compassió la manera. No és el perdó necessari si no ho vols, no és la lluita el que ens esfondra, no és el plaer eina de culpa, i no és el poder objecte de vergonya. Criminalitzada tota declaració de ràbia, amagada tota delicada veritat, desvirtuat tot somni de gràcia i perdonat allò més vil. És aquest el món que ens heu deixat, des de temps infames, on la mort té la manera i comptes de déus, la més innegable essència. Aparteu-vos, deixeu pas. Oh, sisplau, deixeu passar, que ha vingut la bèstia que heu creat. Oh, correu, correu, ja no us podreu amagar. Pot ser en altres circumstàncies, jo no fos tan venjatiu, però és ara quan ho dic, i és ara quan es necessita. Busqueu l'ombra i la penombra, el meu nom ja el porta el vent. I com més destaca, més cops s'emporta el clau. Mireu-me la cara, mireu-me la carn, mireu-me l'espatlla i el pes que ha portat. No tinc cames que ho aguantin, no tinc cor que ho pugui dir, no tinc cel on amagar-me, no tinc urpes per venir. I haver de veure la desgràcia, arreu i escampada, haver de tornar els que falten, una rialla que els perdoni, haver de veure un món perdut en la claror, saber que has de ser tu i acabar culpant els dèbils per no poder-los salvar tots. Catch 22. I és quan abraces el diable, quan el més vell d'una dona és l'esquena. Corns, cap, nuca, espatlla, escua, voler de foc i pietat ninguna. Quan de la llum en trobes fosca, quan de l'espai en fas un punt, quan de les ombres veus el cel i del buit fas néixer vides, quan tens el que desitges, si ets capaç d'apreciar-ho, quan enyores el que penses, si un dia perds el nord, quan el coratge es porta en calma, si tenim por a morir, quan el voler és de l'esperit i les ganes són humanes. Va ser el pou on vaig aprendre, i amb les dents em vaig sortir, just per la porta principal, quan sols era allò el que coneixia,
i ara trompetes, campanes i cavalls, donzelles amb barpes i ullals d'animal, salves, canons, cerimònies imperials, passadís de llances i centaures amb arcs, la cara d'orgull, amb l'odi més pesta. Clar que és ara quan ho veig. Clar que és ara que ho entenc. Clar que és ara si no ho tinc. Clar que és ara perquè ho vull. La llibertat s'ha de guanyar i la victòria s'ha de prendre. Un sempre farà el que ha de fer, mentre senti el que és cert. És aquest el regal. És això, ser humà. Al final sols era així, i al final ja ho coneixia. I és ara quan ho tinc, davant els ulls i ja no ho vull. Tinc la cara, tinc els braços, tinc el pit, i ho perdo quan ho dic. Porteu-me avui davant les flames, veritables jutges de la mort. Porteu-me cobert de cendres i ensenyeu-me el meu rancor. Ensenyeu-me allò que em falta, ensenyeu-me allò que vull. El que em fa perdre la mirada, el que em fa veure des de lluny. Que em portin les bruixes al bronze, al cercle del demà i de l'avui, on tot és ara i l'ara ja no és res. Veuré del calze i agafaré el caliu, miraré el cel i estimaré la llum. I tindré la culpa i la vergonya, la pena i la mentida, el temor i el dubte, i tindré el cos on l'hauré vist per darrer cop. Veuré l'espasa i la penombra, la mort més vella i les vides tristes. Veuré la lluna i les estrelles, la terra, l'ego i l'aire, i la nit com se les menja. Qui em mira ara mateix? Qui sap on tindrà les forces? Qui veurà la meva sang? O qui veurà la meva tomba? Qui serà capaç? Qui serà capaç de veure el buit sol i de cara? D'abandonar designis del passat? D'escriure un vers de redempció? De treure un impuls de dins rovellat? De fer créixer flors i ametllers des del racó de la cambra? De no témer el que m'escalfa? De no viure sense pressa? De ser honest i veure'm? De saber qui sóc si tanco els ulls? De ser conscient de ser feliç, de plorar el que no he plorat i recordar qui m'estimava. Seré capaç de mollar-li la mà a cada pas de l'últim ball? No me n'adoré. Ara marxo, amics. Ara marxo enllà. Ara marxo, us dic. Ara, de tot el que he estimat. Ara, quan per fi ho he esbrinat. Misere mani. He de ser jo. He d'estar complet. He d'entendre el que m'espera. He d'oferir-me el que no vull. He d'alçar l'espasa. Encadenada tan lluny, la llum que travessi la sang cada gota, esmolada i ferma, de carbó i cendra, fulla solar, herència divina, miserable al matí, en què desperto sense ella. Set dolors que he patit, set decisions que he de prendre, set valors que necessito, set portes meves per sempre. Entreu, entreu, entreu al meu espai. Aquí tinc la màgia i l'alegria, la música i el saber. Entreu, estimats. Aquí tinc calzes amb vins i licors d'antics gegants. Aquí del buit he fet ma casa i de les parets he fet conjurs. Aquí tinc l'esperança, emmarcada en un murmur. Aquí les portes s'obren amb força i de la força es fa el camí que marca la pena, el camí que marca el sentir. Aquí parpellegen el nom de qui em va veure venir. I jo sono la voce, il canto de l'inferno. I jo sono il bacio de la mort in voi. Ja no tinc por. Ja m'he perdonat, ja no em penedeixo, ja estimo qui he negat, ja no em menteixo, ja sé el que va passar, ja sé deixar anar tot el que un dia vaig voler. Seré sencer i no podreu parar-me, ni tan sol jo podré. Seré sencer i em cridaré al vent, no sóc dolent. Marxo i miro el cel per darrer cop, han vingut a buscar-me. Marxo, se m'emporten els dracs, els minotaures de sang, se m'emporten a la boira, els ulls que envolten una espelma. Tanco els ulls i ja ho tinc. Tinc el dia que vaig venir, cap al fons de l'abisme. Allà trobaré el camí. Se m'emporten a la llum, a la meva i a la fosca, el que tinc a dins, el que d'un dia vaig fugir. I tindré el saber de l'espai, la vista del qui pensa, la veu que aclama sola, i tindré els cos bategant junts. Tindré una firma en mi i el plaer del que mereixo, les mans fredes com la neu i la força de sentir. I seré jo, però tranquil. Viuré el dia en què mori, suprem serà el guerrer que em mati. Deixaré pas amb gust a qui em guanyi, serà seu llavors el món, serà seu quan jo me'n vagi. Però ara de moment és meu, meu i de cap altre, meu és el punt i l'angle, i meva és la palanca. Si la vull, s'obre la boira, lletja i mentidera, la que deia que era fosca i que sols ella treia llum, la que em va tenir tement tot allò que ella em contava, la que em va tenir sabent que no ho necessitava. Espereu legions, dracs i tempestes,
esquelets d'infanteria i valquíries ancestrals. Espereu-me que no trigaré. Espereu-me que ara vinc. Gràcies, gràcies. Jo som una Caterina, Ball, a tu i per la vista més recit. I res, moltes gràcies per ser aquí. Sempre m'agrada dir que la dansa és la somatització de tota aquesta centrifugadora mental que mai no atura de donar voltes. I així com Ball, m'agrada dir que per mi la poesia és la dansa de l'intel·lecte. De Rínxols. Cada vegada en creuar l'abisme entre cost i benefici, l'aposta és de fer un sacrifici quan es tendeix a vacilar. L'ambigüitat m'és fals refugi. De palla n'esdevé la fortalesa. I contra la contundent fermesa no hi ha força que en defugi. Vacila com un adolescent, rumiant sola en la indecisió de sa complexa condició que n'és en excés conscient. Però ja és persona adulta. Però indefensa, com a infant, amb freqüència roman pensant entre la constant reflexió i dubte. Ja no vol ser més l'estrus, que només aguaita si fa sol, o quan l'apelen per seu nom, defugint de tot estant confús. Però per tendència analítica, es protegeix dins l'espiral la seva ànima visceral en una metacognició cíclica. I ara un que, xerrant d'adolescents i després del temps i de festa gran, un dedicat a la meva germana, quan abans de fer pas a l'adolescència encara era un infant. Ulls de Melicotó. Que romangui l'espurna, que romangui sempre l'espurna del teu esguard d'il·lusions, lluents com cristalls de sucre, dolços ulls de Melicotó. Desig glaçar la bellesa i aconseguir-ne el candor d'un somriure amb franquesa i radiador de molts colors. Desig glaçar ta infantesa, preservant-ne el tresor i la dolça tendresa d'un infant somiador. Que romangui sempre l'espurna dels teus ulls de Melicotó. I així com a germana, l'altre pilar de la meva vida, Humereta. Mamà, ets un raig de llum. Aquell petit fa que en la boira il·lumina ma ment i en la raó m'ajuda a tornar. Quan la meva ignorància inconscient fa que estigui a punt de naufragar. Si m'arrela els assis temporals, em dius que els miratges són il·lusions. Em parles de l'existència d'un mar quan l'arena que cobreix l'horitzó no em deixa veure el que hi ha més enllà. I encara que treballi i em faci mal, m'assabentes ben bé del que pot venir. M'ajudes a entendre que aprenem errant i que per aconseguir volar s'hi ha d'insistir, més o menys a dalt, però sempre, sempre cap envant. I ara un poema d'amor, un poc fent apologia a Dionís. Veritatis. Voldria embriagar-me del teu esguard dionisíac que en desperta la meva ànima felina. Voldria alimentar el flameig dels ulls provocant el desglàs d'aquest bloc invisible que no ens atrevim a trencar. Retenim l'infinit entre els pits a l'aguai d'una fantasia tangible,
i covejant el tast del rosat d'uns llavis temptadors, preferim seguir amb la dilatació de qui bé vol procurar la qualitat d'un gran reserva. I ara, per acabar, un poema que té com a títol 7+1, però que realment se pot titular a qualsevol cosa. I diu així. Dansam com amfibis del seny a la deriva d'un nenúfar. I ens embriagam amb el deliri més vell d'uns somni pintats en colors pastels, descobrint-nos a la nuosa d'uns cossos tan joves com vells. I exhibits el rit de feblesa, ens deixam endur per la morbosa consciència del desconeixement, desemparats per la dicotomia ineludible que relativitza la idealitzada sensatesa i esfuma els límits entre raó i follia. Les esquerdes dels patrons han fet vessar els algoritmes i quan l'aire ja ens ofega d'aridesa, volam per les profunditats de l'aigua, per tal d'esmorteir l'agudesa de les esgarrinxades del temps, entregats en una evasió intermitent. Moltes gràcies. Bon vespre. Soc en Jofre, vinc d'Espinelves i bé, ara els llegiré uns quants poemes. Hi ha algunes paraules que potser no us resulten tan familiars. Si no heu trescat per alguns foraviles d'algunes contrades, potser no les sabeu, però ja ho va fer mossèn Alcover fa uns anys i podeu consultar el diccionari que va deixar plasmat, si no. I bé, la primera poesia que llegiré es diu El Pensador i fa referència a aquella escultura així, d'en Rodenc, sí? Si us sona. I fa així. Ric assegut a l'escambell, on hi pelo un fum de patates de la sútia aixint d'obrir. I la gresala amb escorraines no em priva pas d'albirar els puits. Ara un que parla de la universalitat de la poesia i això vull dir en contra de la universalitat, que ja està bé que sigui local i si no t'entenen en fora, doncs mira tu, va com va. I fa així. Parla per tal de ser universal. Parla de les amors, parla dels morts. Parla del temps, també de la natura. Fes servir referents de tots, no parlis, no, de la sabatera, el ferreret i el tritó del Montseny. Així doncs, cerca arbres i anomena els arbres. Cerca pedres i anomena les rocs, pedres. Cerca guerres que hagin sortit els llibres. Cerca les aigües dolces i salades. I quan hagis trobat tot això que cerques, pensa si és possible traduir la teua obra a la llengua que enraonen a Sentinell del Nord i si tu mai has llegit res escrit per ells mateixos. El Sentinell del Nord és allà on no hi havien arribat antropòlegs ni gent occidental ni això, que no sabem com viuen. Ara un dia a una fageda allà al bosc, que fa així. Era cercar bolets a la fageda, fosca i frondosa i rosta. Hi havia mullena i gats que pentinaven les capçades, mentre mauraven lentament la tendresa del blanc esmorteït dels fruits de la vidaupa a mig gener, i el blanc enlluernador del tall de sol del girabol glaçat fins a un quart d'onze. La negrallor d'aquella sabatera, que romania quieta al de sota de les fulles i les arrels dels faits, jugava amb penya, encamallar-se al cim de la blancor de les llengües bovines, que no calia gota escudrinyar-les.
Allà, de fet, també hi volia encontrar jo un tu que no tingués gaire xerrera. Ni parlés gens de jo, ni de tu, ni de mi, ni tampoc d'ells. Un tu que parlés de nosaltres i que no fos estat rebejat mai per cap doll d'aigua. A la fageda no hi havia res pus que un silenci fet de miques. Esberlat per les fulles que volaven i un godall no gota gras de senglar que em volia ser partit. La mullena calava els ossos per les freses. I allò que veia, per ventura un tu, cridava un reguitzell de noms. Faig, senglar, sabatera, rossinyol, llengua bovina, mullaric, siureny, sauló, esboranc, sot, molsa, avellaner, fullaca, romeguera, ratolí, esquirol, bromes, gats, petjades, raids, sol, vern, margera, guilla, branca, rama, vaga, solella, xaragall, camí, corriol, rost, rupit, rabassa, esquei, trompetes de la mort, cogula, tany, gites de bruixa, eures, talons, bosc. Talment cridés, eixut, nosaltres. Ara us en faré un dedicat a la meva gossa, que es va morir fa un temps. I és un dia que érem en una tartera, que hi havia una herba que es diu de Sant Segimon, que només es fa allà al Montseny, i vaig conversionar un poema que també es diu Tartera, del poeta Segimon Serra Llonga. No sé si el coneixeu, si no us és interessant que el cerqueu. I fa així. Isards i vells, rostos amunt, pel pedregar, tu m'esperaves la llengua fora i talaiant-me. El sol de juny i la jardor de ser en l'aire. Jo m'aturava i collia gers, vermells de goig. D'un blau més fosc, navius a manta. I color blanc, lluent i clara, fent una prada l'herba més pura, Sant Segimon. I el teu pelatge, lluent i clar, ben esbullat de marinada. Imatge pura. Ara em recorda a mi tot sol. I tanmateix, hi som tots dos, en clos de pors i paradisos. I bé, per acabar, un altre també dedicat a Segimon Serra Llonga, agafant un vers final, tot és tan vell que és impossible. Si jo fos vell, no moriria. He agafat aquest vers i he fet un poema que va de la cova de Serra Llonga, malgrat que no tingui a veure amb Segimon Serra Llonga, que és el Montseny, fins a la cova de Sant Segimon, que és una altra cova que englobaria més o menys totes les muntanyes del voltant d'Espinelves. I fa així. De la cova de Serra Llonga a la cova Sant Segimon, faigs, alzines, roures, el món, és tan sorrut, curt, que es perllonga. Quin mot de dalt la calma oblonga i ben al fons del sot pregon. Estaloc, sútia, un món de Cassanella i era Llonga. Sota les romegueres raja el biot. El cant invisible conserva l'aigua i la faja. És el mot que vol ser corrible. L'ortiga al mig de la sufraja. Tot és tan vell que és impossible. Moltes gràcies. Ara crec que ja us he fet un vers endins, no? Què? L'església roja a boca foscant. Un tall de cabirol al dematí. Trobes el rossinyol ran del camí. La fressa de l'aigua és remor constant.
sobte, doncs, quan el cucut mostra el seu cant. Berenes a la fresca em vull d'aquí. Cuit i amagar el call, no em vol sortir. Veus d'una balma un vol un senglar furgant. Un veí furta l'altre la destral. El teu cavall remuga ma feixa. Has d'estassar-lo tu el camí veïnal. Sempre haig de jugar al sol, el xic es queixa. Fora, sempre hi seia jo, és ancestral. Escola el meu fill, lluny d'aquesta reixa. Bon vespre. Ara intentava recordar quin any vaig ser jo en el lloc d'aquests poetes meravellosos que hem escoltat ara. I per aquí m'han cuat que pot ser el 2009. Vaig tenir el plaer de ser aquí. I el llibre era de cola turquesa. 2009. Quan te diuen 2009, dius, ja t'ho he anat bé. No, és esperit. Bé, nosaltres som en... Jo encara me castigava. Això encara me castiga. Bé, nosaltres som en Víctor, l'Eiva i na Glòria i Julià. Som membres de Veres Endins, tot i que ara darrerament estem una miqueta aturadets, perquè jo me dono ocupar ja sempre, perquè ja vaig tenir una filla, tenc una filla. I m'he dedicat a això, a fer de mare. I ara per tot un full. Jo sempre faig un fri de coses a la vellada. I ara xerrava i cercava un full. No, vaig davant de veres, que per tot un full. Però per què? Si no és aquí, és la primera. No m'estic en braç. No, vaig de veres. És igual, se queda amb un segon. Sí, tu xerra un part. Ja he quedat xerrant. Ara que no fas mai res. No estava muerto, no estava de parla. Ja, que valga. Vol que faci. Ja aprendens un altre. Ja faré con Andreu. Per cert, m'heu encantat, totes i tots i totis i tothom. M'heu agradat molt. M'alegra sentir aquestes veus joves que ho fan tan bé. Bé, volíem començar i ho farem, si no és res més de nou, amb un poema de Josep Maria Llompart, que en Víctor i ja vàrem dedicar fa uns anys un espectacle a ell i en els anys de la seva mort, que era un personatge curiós, un gran lluitador. I pensava ara, mentre escoltava les paraules d'aquests poetes, que deia una cosa en Llompart, que era que la lluita se fa de nit. Ara mos hem de començar a basar una altra vegada en aquestes frases revolucionàries que fan país. La lluita, clar, no sé qui era dins el seu món que se queixava aquests joves no estaven implicats i tal. I ell va dir, els joves fan coses, però la lluita també és de nit. No era això que deia. S'estimaren, saberen. S'estimaren. Saberen la urgència del sexe. Com les venes poden en un moment omplir-se d'aigua salobre, de sol d'estiu, de peixos saltadors. S'amagaven per la nit del pinar o per les tèbies raconades de l'ombra. Sentien lassos, la remor de l'oratge, el llunyaníssim brugit de la ciutat. En desvetllar-se l'endemà, ella creia que a l'alcova hi havia olor de roses i ell pensava el primer vers d'un poema que mai no arribà a escriure. Les noces foren de pinyol vermell. Tenen un fill notari a la península i una filla
porten promes. Són gent d'allà que en diuen respectable. Tornen a casa, ja pel tard, lentíssims, assaborint cansadament la tarda, amb una punta de frisants, els ulls se'ls perden qualque pic entre les branques dels arbres del carrer, com si sotgessin un resta de verdor o de carícia. Miren els anys, el cel, les hores seques, el rellotge i la pols. Caminen. Callen. I ara sí que se suposa que ja ho tenim en arquivo complet. Un poema d'en Pau Vedell, que forma part d'aquest darrer disc que vàrem treure envers endins, malauradament just abans de la pandèmia, i no vàrem tenir els temps que crec jo que mereixíem per defensar-lo. Però bé, és allà i el podem escoltar sempre que vulguem, sense compassió. Pau Vedell. L'escorpai que canta cada dia a les altives ànimes del mà adolescent. Com vistoses caminades amunt les cendres de les ciutats conquerides. Per abocar-te'l.
sense compassió. Ascensió silenciosa de clares sotzenes, tremolosa, l'acord dels vels de l'aire de figura, l'acord dels vels de l'aire en de figura, vesteix i desvesteix de sons l'ondosa font negra de cabell i lluminosa per l'herba del teu cos la llum pastura. Per l'herba del teu cos la llum pastura. Per l'herba del teu cos les aigües fredes del morell l'embat, feliç corall dels teus muscles vibrant sota les sedes. La bellesa te cau, blancor avall, els ulls, els pits, els braços apoquets, somrius en pas i son. Somrius penjats. Modernes. I posem una base que m'ha costat s'ànima quan siguis cable, però gràcies a Miquel Àngel el tenim. En Víctor em havia comprat una net xinos. Perquè xinos són net xinos, no són net xinesos. Qui de valtros diu, he anat a comprar una fregona a net xinesos? Ho deis, valtros. Els xinos són net xinos. La tinta xina. La tinta xina, també. No, la tinta xinesa. Queda fatal. És que... Les cales són ganses. I també l'he perduda. Ah, no, és aquí. Bé, aquesta és la masia de la Mària. Sí, si l'he perduda, tampoc no, drama, no. No l'he deixat aquí, a ningú i el. Ai, no! No vos imagineu... S'ha de dir que hi ha hagut el Sennheiser. Ara anava a xerrar malament, però els cots que ha pegat... Oh, gràcies. Els cals que ha pegat amb una filla de 3 anys, aquesta. Bala, tot l'odi a bala. Bé, és igual, la Macè. Vinga, va. Ara m'estressa, això m'estressa. Sí, Víctor. Estic. Ara m'equivoqui de sa lletra. També està en aquest segon disc de Vers Endits, aquesta. Ginyes d'estels i una brusca suau, com sucre molt sobre les parpelles. M'he desvelat somiant que avançava en línia contínua, que em tirava de cap al mar i que virava en la imperiosa necessitat de cometre infraccions. M'he rebessat de viu en viu el cor, l'he deixat sobre l'asfalt amb els ulls, el fetge i el sexe sagnant colors, pous de faleres i una lluna de metall, diluvi, com
núvols de fosca entre els dits. He somiat que l'alegria era l'autopista sota el ruixat abismal. A ritme de pas de vianants, amb plaers mai dits dins la boca, i el cervell que oblida l'esma quan incorre en el pecat, en la imprudència que m'estira a fer matèria, feta l'ofrena dels òrgans vitals, i travessar murs de gebre fins a arribar al matí i recompondre'm les avideses, cada una al seu lloc. Torna a esperar a fer-me pluja per romandre en la teva albada i fer un poc meus els teus rudiments. La teva herba negra. Allà que escrit ja, és de tothom. I ara aquest que farem? Aquest sí que no el m'assec. I veig de veres. És que no sé què m'ha passat aquí, cal que m'ha fet un boicot i m'han desordenat tot, perquè ja ho tu de tot ordenat. Aquest és un poema que és inèdit. El vaig fer també jo. No m'agrada dir que era meu, perquè jo allò que jo faig, Jo no escric per això, ja m'agrada escriure per els altres. Si no, escriure un dietari. És que si no, jo escric per això. Diu, bé, no em parto, m'ho comptis. Escrius un dietari i ja està. No, és que jo escric. Bé, jo quan escric, normalment escric per els altres. I aquest poema el vaig fer, però no està publicat. I el vàrem musicar en vers endins i tampoc no està publicat. I és una cançó d'aquestes noves que serà en principi una cançó del tercer disc. Si arriba a sortir, t'abraç en vers. Silencis que no callen, estim homes que no saben, estim dones que s'encallen, estim tot el que no puc, el vell sot sempre se m'acaben, el foc sempre se m'apaguen, perquè mai no sé què vull. Cerc raons entre les branques, puc tapar-te de paraules, estim homes en tacons, 8.000 dones amb bigoti, sempre miro un poc més. S'obrin, sempre intuesc els amors eterns. Visc de beure, llavis dolços, sola faig la volta al món, desfaig trenes d'una en una, mai no cap aquest combat. Op les portes, trenc barreres, et desfaig tots els botons, canta l'aire, visc de pluja, toca un punt que et posa a mil. Sempre ser mans que s'obrin, sempre intues que els amors atents. T'abraç en vers, t'abraç, t'abraç en vers, t'abraç en vers, t'abraç, t'abraç en vers. Espelmes, tenc de fetes i ma llengua ho cura tot. Pint les ungles d'homes lliures, veig sirenes, moc el món.
Estim les dones que baden, estim els homes que es baden, tot ho cerc dins el teu vers. Sempre ser mans que s'obrin, sempre intues que els amors atents t'abras en vers. T'abras en vers, t'abras en vers. T'abras, t'abras en vers, t'abras en vers. T'abras, t'abras en vers, t'abras en vers. T'abras, t'abras en vers. Ja està. Ah, aquesta és la darrera. Sí. No, no, no. No, una altra, per favor, per favor. Que se m'ha vingut la titriana. Ja, és que no he pensat a fissar. Si n'ha pensat a dos papers. No, els papers els he dut. Els tenim perduts permanentment, però els papers els he intentat dur. No, no, de veres, no tenien res més preparat. Vinga, recita els amants. Això mateix. Home. Sí. Improvisarà. Sí, se les ha pensat. Si no, te retirarà un 20% de la nòmina. I els amants sempre la puti, sempre. Aquesta et s'ha quedat sempre dins la motxilla. Te vols sentir els amants? Sí. Sí. Però ets a darrere. Ah, ja ho sap. Segona de ser darrere. Després una altra. No me la abandonis. Te quedarà més bé tota sola? Si sí, ja m'ho invent. No hi havia València. Dos amants com nosaltres. Però els menys ens amàvem. Del matí a la nit. Tot ho recorda, mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts d'anys, han passat moltes coses. De sobte, encara empren aquell vent tot l'amor i rodolant per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el toquediscos, negligentment besant. Ara un muscle, ara el bessó d'una orella, ara una moixa que crida. Però el nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenint l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre braços i arraps. Què valor que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignoram el Petrarca, ignoram moltes coses. Les estances de Ripa i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera. Comprenem que som bàrbares i que això no deu ser i que no estem en l'edat i tot això i allò i que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia buja, dos amants com nosaltres. Cara de mans com nosaltres. En som ferits, ben pocs. Molt bé! Gràcies, Toni, gràcies, Miquel Àngel, i gràcies, poetes, i totes les persones assistents per ser aquí i per haver-nos convidat. Sou meravelloses. Gràcies, i xeremiers, que sou grans, mamma de cos. Molt bé, eh? Sí, sí, sí. Sí.
Sí, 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 sí